Senyories, passem al següent punt de l'ordre del dia, que és el número 5, per la consideració de la proposició no de llei sobre la no construcció de la línia elèctrica de volta alta tensió de doble circuit de 400 quilobats d'Almasor a Morella, presentada pel parlamentari Esquerra Unida. Per la seva defensa té la paraula la senyora Albiol. Sí, gràcies. Red Eléctrica Española proyecta una línea eléctrica de doble circuit de 400 kW de Almasor a Morella, creuant des de ser termes municipals de la província de Castelló. Es tracta d'una línia de molt alta tensió, les conegudes com a MAT, molt alta tensió, amb torres de 70 metres d'altura, amb tallafocs de 50 metres i una distància mitjana entre les torres de 450 metres. El traçat proposat per la red elèctrica afecta llocs emblemàtics de Castelló i zones de gran interès mediambiental, travessant zones poblades sense respectar la distància mínima de seguretat actualment recomanada, que és un metre per quilowatt. En aquest cas, per tant, estaríem parlant de 400 metres a una distància de 400 metres a qualsevol casa habitada, que, com dic, no s'està respectant aquest traçat. Les línies de molt, de, de molt alta tensió o autopistes elèctriques no són línies de distribució d'energia per donar servei a cases i empreses. Són línies per al transport d'electricitat a grans distàncies, per vendre els excedents d'electricitat, connectant els mercats elèctrics europeus entre si i amb el nord d'Àfrica. Les línies de molt alta tensió són part del negoci de les elèctriques. Les greus afeccions que aquest tipus de línies provoquen a la salut són molt alarmants, tal com assenyala en nombrosos estudis científics, inclosos els recopilats per l'Organització Mundial de la Salut en el projecte de camps electromagnètics i informes com el Bioinitiative Report en el que participin en el que participen científics d'universitats d'Estats Units, Suècia, Àustria, Dinamarca i Xina, o els treballs realitzats per una de les universitats mèdiques més prestigioses del món, l'Institut Karolinska a Suècia. A manera d'exemple, citarem l'augment dràstic de l'eucemia infantil i l'encarida crida dels científics en no habitar prop d'aquestes eh, línies. La Universitat Suïssa també parla de com les persones que viuen a menys de 50 metres d'una línia d'alta tensió tenen més probabilitats de patir Alzheimer. També n'hi ha diverses sentències, a Iberdrola, per exemple, o a la francesa RTE, condemnes judicials per tal de retirar infraestructures elèctriques per el risc de càncer que aquestes eh, suposen. D'altra banda, el traçat d'aquesta línia s'establix sense tindre en compte el seu impacte sobre els espais de la xarxa Natura 2000, els espais naturals protegits o la biodiversitat, especialment les aus rapaces. L'impacte sobre la flora també és significatiu, atès que la línia de molt alta tensió ha d'estar proveïda d'una franja desbrossada de 50 metres d'ample que elimina centenars d'hectares i que, a més, segmenta i fracciona el nostre territori, encara més. Aquesta eliminació sistemàtica de vegetació davall de les línies d'alta tensió provoca la proliferació d'espècies herbàcies que, a causa de la sequera, resulten altament piro, piròfiles, incrementant el risc d'incendis, agreuxat, a més, per les possibles avaries de la línia. Eh, en aquest país ja sabem que eh, més d'un, més de dos i més de tres incendis s'han produït eh, per línies d'electricitat de, que passaven per els nostres boscos. Per tant, un argument més i un motiu més. A més, hauríem d'afegir el els sorolls constants, la pèrdua de qualitat de vida per l'impacte visual i el deteriorament del paisatge, el fort impacte negatiu sobre el desenvolupament turístic ja que, eh, i a més estem eh, parlant de zones amb gran valor mediamental i passatístic i poblacions amb un ric patrimoni arquitectònic que per tant pues bueno, també són pobles que, que viuen en, o que tenen una, una de les seus fonts d'ingressos són el turisme i per tant aquestes, aquest tipus d'actuacions també poden veure perillar i sa, i sa font d'ingressos. No? A Espanya hi ha més de dos milions d'afectats per l'alta tensió, la forta oposició social ja ha paralitzat alguns traçats, com el d'alta tensió entre Vitoria i Castejón, desestimat en l'any 2010 per l'oposició social. El Tribunal Suprem també ha paralitzat projectes d'alta tensió, com el de Cantàbria, al País Basc, en 2010, o el d'Aragua, França, en 1999. Clar, evidentment, per a que es produeixin aquestes paralitzacions o per a que es desestimen aquests traçats, eh, cal una implicació forta de les administracions de, del territori per on passa aquesta línia de molt alta tensió. Cal fer força entre totes les administracions implicades, entre l'Ajuntament, la Conselleria, la Generalitat, eh, la Diputació, per a que, eh, i per a que juntes veïns i veïnes que s'oposen a aquestes línies se pugui modificar el traçat, se pugui paralitzar o se pugui desestimar aquest projecte. I de fet això és amb el que comptaven amb aquests territoris on s'han desestimat les línies, no? amb aquesta implicació de, de l'administració eh, i que una administració que es posa del costat de part dels veïns i de les veïnes. Per això demanem en aquesta proposició de llei que des de la Generalitat Valenciana, des del Consell, es faci tot el possible per que aquesta línia de molt alta tensió no travessi les nostres localitats ni amenaci el nostre eh, medi ambient. I això és el més important. I de fet, aquesta és la nostra posició, que no passi la línia de molt alta tensió per eh, el País Valencià, en aquest cas per les comarques de Castelló. I aquesta és la nostra posició, no a la línia de molt alta tensió perquè no estem parlant de progrés, no estem parlant de negoci, jo no vull que en les següents intervencions se me parli de que tots volem tindre una tele i un frigorífic en casa, que és el que solen dir quan parlem d'aquestes coses, perquè és que no estem parlant d'això, no estem parlant de, de un, del subministrament per a les cases o del subministrament per a les empreses, no. Estem parlant d'una línia de molt alta tensió per la que volem passar l'electricitat, però que no és l'electricitat que nosaltres anem a consumir així no anem a consumir així aquesta electricitat. Simplement això forma part del negoci de les elèctriques, de l'especulació en l'energia, en l'electricitat i per tant no és així l'argument. Nosaltres ens oposem a aquesta línia d'alta tensió, nosaltres, al igual que molts veïns i veïnes, de fet s'ha ja una, creat una plataforma en contra d'aquesta línia de molt alta tensió, i per tant, aquesta és la nostra posició inicial, que no és fassa. Ara bé, si això no fóra possible, eh, si no és possible que se desestime aquesta línia de molt alta tensió, n hihi ha alternatives també que poden fer que no siga tan greu l'impacte sobre, sobre el nostre medi ambient. Estem parlant, per exemple, de que en cas de que de posar la línia de molt alta tensió, seguisca els passadissos d'infraestructures existents. M'estic referint a les autovies o carreteres que ja n'hi ha. No és el mateix que una línia de molt alta tensió passe per l'autovia o que la línia de molta atenció passe pel mig d'una un, zona boscosa o d'un espai natural. Eh, evidentment, quan això no se fa, simplement és per un criteri econòmic, que preferixen tirar les línies eh, en línia recta abans que eh, seguir traçats que poden suposar menys impacte. També, eh, una, altra, una altra qüestió seria el soterrament eh, d'aquestes línies en les zones de major impacte paisatgístic sobre les aus i també en les zones eh, on, on se, se pugui perillar els nostres boscos. Eh, no, no haurien de passar aquestes línies pel mig de, de boscos o de paratges naturals o d'espais de, o naturals perquè, com ja he dit abans, poden suposar també un risc d'incendi. I jo crec que en el nostre país ja, ja anem bé d'incendis com per a que damunt anem posant elements que, que, es poden, que poden produir ne més. No? I després un altre de, de les descondicionaments que posem en cas de que tinguera que passar aquesta línia, que insistís que, el que volem és que no passe, però en cas de que haguera de passar hi ha un altre condicionament que és que s'anyunye dels habitatges i no estic parlant només de, dels, cascos, dels urbans, dels pobles, sinó que estem parlant de, de la zona d'interior de Castelló, on, al igual que en, que en molts altres llocs, n'hi ha eh, urbanitzacions, n'hi ha cases disseminades, n'hi ha eh, ni als masos i per tant estic parlant de que també d'aquests habitatges ha d'haver una distància mínima de, eh, de 400 metres com a mínim, però evidentment quan més lluny estiguen millor, perquè crec que tots podem compartir que, eh, bueno, pues doncs que a ningú li agrada viure sota una línia de alta tensión y que tan, eh, no se pueden posar tampoco los intereses de las empresas privadas, pero sobre de los intereses de, de las personas, de la salud de las personas y del nuestro medio ambiente. Gracias. Gracias, señora Albiol. Ahora, por turno de cinco minutos, tiene la palabra el señor Ponce. Eh, gracias, señor presidente. Bueno, Comprovis, por supuesto, va a apoyar esta, esta moción, que, aunque quizás la tachen de radical por parte de, del grupo mayoritario, eh, no es más que algo eh, razonable. Incluso eh, se propone un segundo punto para, digamos, si no puede ser lo primero, que sea lo segundo, eh, digamos, a, a nivel de mínimos. ¿no? Eh, se ha dejado ya bastante clara o sea esto es una autopista de energía innecesaria para los valencianos a todos los niveles eh, y que solamente pues, beneficiará a la empresa que la gestione y a la que transporte la, la energía. Eh, hemos de recordar a ese nivel que solamente en 2009 eh, ya bajó respecto a 2008 un 4,6 el consumo de, de energía y que la tendencia es a seguir eh, disminuyendo terriblemente por el, los efectos de la crisis, ojalá fuera por medidas de optimización del consumo y por medidas de eficiencia energética. ¿eh? Pero eh, la cuestión es que el consumo energético va a menos. Eh, tenemos eh, eh, dimensionadas las instalaciones de producción de energía en, en todo el Estado que se podría producir más del doble del pico máximo de consumo. ¿eh? Estamos hablando de que, de que tenemos unas instalaciones sobredimensionadas. Eh, ese es el motivo por el que se podría cerrar pasado mañana todos los nucleares y no nos pasaría nada. ¿eh? Y, y bueno, es algo que también hay que tener bien presente. O sea, esta instalación es una autopista para que los, eh, las empresas eléctricas sigan ganando a costa de todos. ¿Y por qué a costa de todos? Pues porque va a suponer un impacto eh, tremendo. Eh, bien se ha indicado que supone una fragmentación del paisaje, que se hacen áreas cortafuegos de 50 metros, aunque eh, ahora ya por ley esas áreas deberían estar eh, mucho más integradas en el paisaje, pero no se sigue haciendo. Eh, atraviesa 17 municipios, eh, tiene impactos importantes sobre la fauna eh, y sobre la fragmentación de, de ecosistemas. Y un impacto que es eh, eh, muy grave también, ya no es el tema de la electrocución, porque estas líneas son tan gigantescas y al ser eh, modernas, eh, parece que está eh, bueno eliminado el problema de la electrocución de aves, pero no el del choque. ¿eh? Y a ese eh, nivel, pues dos, dos datos. Eh, la gran mortalidad de, de buitres que se están produciendo precisamente en las comarcas de Castellón. Y un segundo, que es que la águila perdicera es la águila más amenazada que hay en territorio valenciano. La principal causa de muerte es. eh choque con tendidos eléctricos. Eso está contrastado también. Entonces, es otro motivo más para eh rechazar esta instalación. Otros motivos. Pues eh, la presencia de estos tendidos eléctricos genera ozono troposférico. Ese ozono troposférico es el que está degradando los bosques de interior y está causando problemas respiratorios a mucha gente de las zonas de interior. Es un contaminante secundario de las zonas urbanas, pero que también se genera con eh, ese tipo de instalaciones. O sea que vamos a seguir contaminando eh, los, las, los lugares a priori menos contaminados eh, de nuestro territorio. Luego los límites de las distancias que se proponen, por ejemplo, de los 400 metros, esto sería en el, eh, con la normativa que, había, que está ahora vigente, pero que está absolutamente desfasada. Solamente un dato. La normativa vigente, que es de 2001, habla de 100 microteslas en la, en la exposición máxima eh, a la que tienen que estar sometidas las personas. 100. Sin embargo, en, en Toscana... Eh, los niveles ya son de 0,2 y en Suiza eh, son de 1. Entonces estamos hablando de entre 100 y 500 veces eh, los niveles de, de máximos eh, que se, pueden, se pueden, que pueden recibir las personas. Bueno, pues estamos en, en niveles entre 100 y 500 veces superior a lo, que, a lo que dice la normativa más restrictiva que hay en nuestro entorno. No estamos hablando de, de Marte, estamos hablando de, de países europeos. Y hay una cuestión que, eh, que además es, eh, lo define el artículo 191 del Tratado de Funcionamiento de la Unión Europea, que es el principio de precaución. Y en estos temas de radiaciones electromagnéticas todos sabemos que falta muchísimo por saber. ¿Eh? Quienes más saben son quienes la producen, pero eso no nos cuentan lo que hay. ¿Eh? Y sí que hay, sin embargo, informes, algunos se han mencionado desde el año 92, bien prestigiosos, que aconsejan alejar lo máximo posible las viviendas, las instalaciones humanas de... De estas líneas de alta tensión por los eh, riesgos previsibles, que, si bien ya, como digo, no no, no, no están demostrados en, en toda su medida, eh, sí que hay eh, sospechas fundadas de que, de que bueno son riesgos muy peligrosos para las personas. Eh, mm, bien, ella ha mencionado la tendencia al reducir el consumo eléctrico, por tanto, los valencianos no necesitan en ningún caso, ni el resto de los españoles, el. Este tendido eléctrico lo necesitarán pues, las compañías eléctricas si quieren seguir haciendo sus trasiegos de energía y poder seguir vendiendo a Francia cuando haga falta y otro tipo de cosas. Pero los valencianos lo último que necesitamos es un nuevo eh, impacto que, eh, y por, por último y a cabo, va a hipotecar el desarrollo de, rural de esos 17 eh, municipios por los que pasa. Porque estas torres son visibles a muchos kilómetros de distancia, nadie quiere pasear cerca ni por debajo de esas torres eléctricas. Y eh, esas, estas zonas de interior, eh, básicamente, el futuro que tienen es un turismo rural y unas actividades eh, sostenibles en su entorno. Si machacamos su paisaje con estas instalaciones, estamos hipotecando su futuro. Una hipoteca más eh, que ustedes podrían, podrían evitar, gracias. pero que me temo que no lo van a hacer. Gracias, Ponce. Por turno de cinco minutos, tiene la palabra el señor Signes. Sí. Gracias, presidente. Yo pensé que está todo absolutamente dicho y explicado. La PNL, el punt 2, crec que és una un punt molt sensat, que allò que diu que en cas de que la red elèctrica, de que la red elèctrica amb el projecte, obligarà a l'empresa a fer complir els, els següents paràmetres. Que el traçat de la línia en siga, eh, seguís i que els passillos d'infraestructures existents i no afecta el medi natural, obvi, obvi, ni els habitants dels pobles afectats pel seu traçat, obvi, que se realitza el soterrament de les línies, les noves eh, en les zones de major impacte paisatgístic i sobre les aus, així com en les rodalies de les vivendes i instal·lacions, obvi també, i que s'assegure l'allunyament d'aquesta línia respecte a les vivendes eh, més enllà de 400 metres. Eh, crec que és una PNL molt sensata, però crec que red elèctrica està eh, diguem, en una postura de, de força i està en una postura de, de poca negociació. Eh, i la, la prova està en, en que bueno, el passat mes de juliol, però no, no anar més lluny, la Diputació de Castelló, la majoria del Partit Popular, eh, va aprovar per unanimitat una moció per assessorar legalment els municipis Eh, en cas de no arribar a cap acord amb red elèctrica. Això vol dir que el conflicte és molt gran i que no hi ha en absolut per part de la red elèctrica ninguna voluntat per intentar eh, solventar-ho. No? I també en aquest acord de la Diputació de Castelló s'instava el Ministeri de Medi Ambient a aprovar una línia amb el millor o eh, amb el menor impacte possible. No? També l'Ajuntament de, de Vilafamés, eh, governat pel Partit Popular, eh, en abril passat, eh, també protestava i demanava que les línies no passaren pel municipi, que se soterraren o se traslladaren a polígonos industrials, etc etcètera. etcètera. Eh, ajuntaments com el nostre eh, de, de Vilafranca, eh, l'alcalde diu desconeixer el projecte, però almenys desconeix, desconeixer el projecte fa uns mesos, en el Forcall, pareix que la declaració d'impacte ambiental publicada el passat mes d'agost, eh, diguem, d'alguna manera sí que ha acceptat les demandes i reivindicacions que demanava el Forcall, però que en definitiva n'hi ha un conflicte eh, gran i important. I jo considero que si la Diputació de Castelló, eh, a través de la moció aprovada en el mes de juliol, com dia abans, eh, eh, va acordar assessorar legalment els municipis i demanar al Ministeri Medi Ambient aprovar eh, una línia amb el menor impacte possible, que en definitiva és el que diu la PNL, jo penso que no seria de sentit comú que aquestes corts no actuaren en la mateixa direcció de, que la Diputació de Castelló i, per tant, jo eh, de manera del Partit Popular que eh, voti eh, a favor d'aquesta proposició no de llei d'Esquerra de, Unida perquè crec que és molt sensata, sobretot en el segon punt. De segon, nosaltres i sí que ho farem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Signes. Ara, per temps de cinc minuts, té la paraula el representant del Club Popular, senyor Jaime Mundo. Gràcies, senyor president. Bé, com ha dit la senyora Albiol, aquesta PNL consta de dues parts. Una primera part, que és es que demana que la que se facin els tràmits pertinents perquè la reta elèctrica d'Espanya no construïsca la línia elèctrica de 400 kV, 400 KV des de Almasora fins a Morella. I una segona part és en el cas de que reta elèctrica continuarà pues que se prenen una sèrie de mesures encaminades a evitar l'impacte que, que la citada red eh, puga tindre. En quant a la primera part de la seva proposta, indudablement és una línia de molta alta tensió, de 400 quilowatts que han dit anteriorment, i per tant eh, perteneix a la red primària de transport d'energia elèctrica i és una competència per a la seva planificació i per al seu desenvolupament del Ministeri, no és una competència pròpia nostra de la Generalitat. Per tant, es tracta d'una actuació prioritària que per ser el caràcter estructural i la seva funció de mallat, eh, jo vam tindre l'oportunitat, la lligatura passar, de poder estar en, el, en la seu de red elèctrica per imitació tots els grups d'aquestes corts i vam, vam poder veure quina és la funció i com treballen totes les terres i el mallat el que representa no tan sols és el que vostè diria, i no el vaig a treure a col·lació ni teles, ni frigorífics, ni coses que tots utilitzem, eh? no li vaig a treure, però sí que eh, tots sabem que l'energia elèctrica no, no es pot almacenar i està a expenses d'uns de, de moments determinats que tinga unes demandes de consum d'un lloc i d'un altre lloc i per tant se precisa un mallat i una sèrie de rets per a poder complir des dels punts en els quals eh, s'està produint l'energia elèctrica, diguem centrals, eh, diguem centrals que poden ser eh, fotovoltaiques, diguem centrals eh, d'energia de, nuclear, diguem centrals d'energia de, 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 de cicle combinat, de centre o, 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 el, o, eòlica, o, perdó, minicentrals elèctriques, aire aigua, qualsevol, qualsevol tipus de producció, tenen que tindre lligats tots aquests punts en la, llet, en la red nacional per a que en qualsevol moment se puguen tindre unes demandes, tirar la red eh, i ficar en funcionament cert, cert unitats per a produir. Indudablement aquella que es produeix quan hi ha energia eòlica, que sempre està funcionant i pot tindre, i això va sempre a la red perquè no es pot almacenar en cap lloc i per tant se tira a la red i es pot transportar d'un lloc a un altre, tallar-la quan no se necessita, però indudablement és la primera carretera elèctrica que ha de eh, tindre i no ficar en funcionament altres a tres centrals i altres llocs que eh, poden anar eh, en perjuí del que és, eh, diguem, en un moment determinat les necessitats. Per tant, se tracta d'un mallat. Un mallat vol dir que tenim eh, un erreig a nivell estatal i este entra dins de eh, la planificació dels sectors d'electricitat i gas eh en les desenvolupes de les reis de transport. Per tant, és un mallat estructural en el qual té que aprovar el ministeri i que té que sometre com no a l'avaluació d'impacte ambiental, també, eh, que també és competència estatal. Eh si si ve des de la Conselleria de Mitja Ambient, Aigua, Urbanisme i Vivienda quan se va eh tindréixe projecte general de planificació i es va fer un informe al respecte en el en abril del 2011 sobre les condicions de que devia reunir una red d'aquest tipus. Però des de la Generalitat el eh, que s'està impulsant per aquest tipus de reds, i passo a la part segona de la proposta, és que les noves infraestructures elèctriques es projecten aprofitant els corredors d'infraestructures existents, que és una de les parts que està eh, en la seva proposta, i, a més, dites infraestructures tenen que complir el Real Decret 223-2008, que està en vigor en l'actualitat, en el la qual ens marque quines són les tècniques i garanties de seguretat en les línies elèctriques d'alta tensió i les seues instruccions i les seues instruccions tècniques complementàries que s'han desenvolupat després eh, les instruccions tècniques complementàries de les línies d'alta tensió de la 01 a la 09 en aquest reglament recollir altres qüestions el manteniment de distàncies mínimes en edificacions eh, mantenir tota una sèrie de premisses com les que en aquest moment estan demanant en la seva segona part de la seva proposta i, per tant, nosaltres considerem que es tracta d'un assumpte que és d'una competència estatal, que en el moment que es faiga un projecte i es tira endavant aquest projecte, tindrà que sotmetre's a una avaluació d'impacte ambiental i tindrà que reunir tot el que la normativa vigent en quant al decret 223-2008 emana eh, de 15 de febrer de, de l'any 2008 i, per tant, Eh, guardarà i té que guardar les garanties d'aquestes distàncies en vivendes mínimes que puguin haure, d'aixes possibles, eh, diguem, construccions, en quines condicions i com tenen de fer per evitar eh, incendis, evitar altres, altres casos, i en definitiva que eh, marque i té les garanties suficients per a complir la segona part. Per, repetim, la primera és estatal i, per tant, perteneix a un, a un projecte de planificació que en aquest moment nosaltres no podem donar suport al mateix. Moltes gràcies, senyor Mundo. Sí, per a rèplica, senyora Albiol, de la paraula. En primer lloc, agrair al senyor Signe i al senyor Ponce el recolzament a aquesta proposició de llei i després per a replicar al Partit Popular, al senyor Mundo. Eh, vostè m'està parlant de, de que no és competència de la Generalitat Valenciana. Eh, evidentment, jo ja sé que no és competència eh, i que la línia és competència de, del Ministeri i per això la meva proposició no és llei. Jo no dic que, inst, que les costes al Consell a no fer aquesta línia de molt alta tensió. La meva proposició no de llei insta al Consell a fer els pertinents perquè Red Elèctrica d'Espanya no construïsca la línia de molt alta tensió entre el Masora i Morella. Per tant, la meva proposició no hi està perfectament redactada, en ningú lloc dic que sigui competència de la Generalitat, sinó que és competència del Ministeri, i jo el que inste és a que el Consell faci els tràmits per a que no se construïsca aquesta línia d'alta tensió, a que faci les gestions i els tràmits pertinents, perquè probablement aquesta línia de molt tensió no és competència del Consell, però jo entenc que sí si és competència del Consell preocupar-se per la salut de les persones que viuen al País Valencià? Que si és competència del Consell preocupar-se pel nostre territori, o no? Dic jo que això sí que és competència del Consell. I mire, el que més me preocupa del no del Partit Popular a la nostra proposició de llei és que el no a la nostra proposició de llei, a la proposició de llei d'Esquerra Unida, suposa un sí a la línia de molt alta tensió, però a més suposa un sí a la línia de molt alta tensió sense condicions. Perquè ni tant se vols accepten el punt 2 que en el que diu que en cas de que tinga que fer-se la línia vaja per eh, les infraestructures que ja estan construïdes, que n'hi que una distància a les cases habitades i que eh, se soterre en aquells espais on pugui haver més, eh, més agressió al territori. Per tant, estan dient sí a l'alta tensió i sí a la línia d'alta tensió sense, ninguna, sense ningun condicionament. I no me digue que voten que no, perquè això ja s'està fent, perquè no és veritat. Simplement i llanament no és veritat, perquè he vist el projecte de molts pobles i he vist per on està projectada la línia i he vist que, no està, que està projectada eh, no per carreteres o per autovies que ja n'hi ha, no, està projectada pel mig del bosc i pel mig del camp i està projectada i en alguns casos passen pràcticament per dalt de cases habitades i no n'hi ha projectat el soterrament de la línia. Per tant, no me digui que ja s'està fent perquè jo he vist els projectes. Per tant, no me digui que s'està fent. Mire, la línia de molt d'alta tensió tindrà un impacte sobre el paisatge, sobre la flora, sobre la fauna, sobre la salut de les persones, sobre el turisme i, per tant, sobre l'economia i, a més, suposa un perill d'incendis. Tot això de negatiu, de positiu que té. El benefici econòmic per a determinades companyies elèctriques res més. Per tant, no entenc el motiu que eh, se vote que no a aquesta proposició de llei. No entenc que els diputats i diputades del Partit Popular, no sé, vostès, jo entenc que vostès no cobren d'Iberdrola ni de ninguna companyia elèctrica ni de... No, veritat. Vostès cobren, igual que jo, de la ciutadania, dels impostos dels ciutadans i ciutadanes, i acaba seguida, del País Valencià. Per tant, no entenc per què estan així defensant els interessos de les companyies elèctriques en contra dels interessos de la ciutadania del País Valencià. No ho entenc. I per acabar, una pregunta al senyor Mundo. A vostè li agradaria viure sota una torre d'estes de molta tensió? Li agradaria? Gràcies. Moltes gràcies, senyor Albiol. Senyor Mundo, té vostè la paraula. Gràcies, senyor president. Mire, senyor Albiol, nosaltres aquí estem per treballar aquí les cots i no per el que ens han, han dit anteriorment, i, i que d'alguna forma i d'alguna forma sempre a treballar i cobrar de les corts, no cobrem d'altre lloc eh? i ja està bé, ja està bé de, tractar de vincular-nos en que nosaltres tenim interessos interessos fora d'aquestes corts valencianes en ningú cas nosaltres quan, quan estem debatint una proposició de llei com ara la que ens ocupa nosaltres no pensem ni en l'interès d'Iberdrola mira que d'Iberdrola no l'he parlat de res l'he parlat de la red elèctrica espanyola que és la que utilitza eh, el transport per, per les seues línies i línies que són propietat d'Iberdrola i propietat de tres empreses. Per tant, en aquest cas, estem, di dient, dient que hem que garantir el, su, el subministre a tots els ciutadans en una, en una red planificada a través d'una eh, una planificació dels sectors d'electricitat i gas i de, de la red de, de, de transport que s'ha fet i s'ha aprovat pel govern d'Espanya i, per tant, en aquest moment hi ha una proposta que estarà sumesa a uns decrets i a uns un reglaments, un real decret, que complix i marque quines són les línies a seguir en quant a la seva construcció. Per això jo no li dic que estem en contra de que eh, s'apliquen totes les disposicions que el Real Decret està especificant en quant a les distàncies, en quant a la forma de seguretat, en quant a totes les mesures que es tenen d'emplear perquè aquesta red siga eh, segura. Per tant, indudablement, indudablement a, ningú, a ningú li agrada viure baix d'una torre d'aquest tipus. A ningú, senyor Oriol, a ningú li agrada. No, no per res, tampoc ens agrada, tampoc agrada tindre un micron, que també té una rei, una reix a casa, tampoc no ens agrada també al millor màxim l'autorització del telèfon mòbil, però les circumstàncies han fet possible que nosaltres tenim que traslladar i ara al final li tindré que dir el que, lo que vostè m'ha dit, al final li tindré que parlar de la tele i del frigorífic, el que vostè m'ha dit al principi, Eh? i de que estem aquí en aquesta sala nosaltres ara disposant d'una electricitat que tots volen que ens arribi fins aquí fins aquí en unes garanties de subministrament i a través d'unes reds que no s'utilitzen per a fer un negoci s'utilitzen per a donar també unes garanties a tots que puguen tindre una necessitat coberta una necessitat coberta en quant a les seues necessitats pròpies de lo que representa eh, un consum adequat de les nostres energies i respectuós en el mig ambient. Per, per, tant, se van dictar normes en les quals eh, puguen garantir eh, quines són aquestes circumstàncies d'una nova red. Jo no dic que aquesta red, eh, tal com estigui a projectar, projectar en aquest moment s'estan tramitant una sèrie de, de projectes que estan sumesos a informes d'impacte ambiental i que, indudablement, la Generalitat ha dit el que dic al respecte, però és d'una red estatal, torno a dir-li, una red estatal que complís una planificació estatal en la qual nosaltres no podem anar en contra de la mateixa, a la millor, eixa red, de molta alta tensió, eh, jo li estic dient una cosa pròpia a Aixina no Bote Pronto, pot ser eh, estudis que facin canviar inclús la potència de la mateixa, però indudablement s'està autoritzant, perquè també tenim unes fonts de producció dins de la nostra comunitat que necessites, com no, ficar-les al servei de tota Espanya i, com no, si n'hi ha eh, sobrants de les mateixes, tindrà que anar a altres països que són deficitaris en el mateix. Com en un moment determinat nosaltres també estem importants en els països. Mundo. Per tant, el nostre vot segueix sent en contra, per motius antes al l'audiència. Moltes gràcies, senyor Mundo. Senyores i el debat. Posem la votació. Votge ¿Pues a favor de la proposició de llei. 4 vots en contra, 8. Per 4 vots a favor i 8 en contra, queda desestimada.